De mitjans de juliol a mitjans d'agost, el volum de trànsit a l'autopista P7 incrementa de forma considerable. Els camions s'hi sumen centenars de milers de vehicles de tota Europa en direcció als seus destins de vacances, tant per anar com per tornar cap a casa. Són trajectes molt llargs que sovint requereixen d'una aturada per passar la nit i continuar el trajecte el dia següent. Això ho noten i molt els hotels de la comarca situats a prop de l'autopista. El ser via de pas d'entrada i de sortida d'Europa, pues sempre tenim més possibilitats, no, que algú pari. De fet, la tònica és que possiblement et quedin un dia 4 habitacions, les vens, però igual et queden un altre dia 25 i també les vens. Si a última hora, perquè ve aquí gent, ve ajudar a l'hotel a comprar-les o via internet. Aquests hotels s'omplen durant l'any amb molts clients d'empresa per la gran quantitat de polígons que hi ha a la comarca i també pel circuit de Montmeló, un pol d'atracció durant molts caps de setmana de l'any. Del 15 de juliol al 15 d'agost el client canvia i l'ocupació se situa en una mitjana del 90%. Estem parlant pues, de vora quasi el 90-95 dies del 100%. Seguim la tònica de l'any passat, que vam fer un 87-88%, pues el mateix estem aprovant. Ara mateix no et sabria donar dades de com es tanca el mes, perquè ja et dic, igual queden 20 habitacions cada dia, però va molt, molt, moltíssim a última hora tot. A mitjans d'agost aquesta dinàmica ja comença a canviar. Aquest any, per sort, el Campionat del Món de MotoGP serà a finals d'agost, de manera que aquestes habitacions es tornaran a omplir amb nous clients.